Segona edició del projecte Vincles. El projecte Vincles és un curs vinculat a serveis socials que pretén millorar el benestar dels xiquets i xiquetes i dotar d'eines a les famílies en problemàtiques durant les diferents etapes del creixement. Adam Tomàs, alcalde de la ciutat, destacava la utilitat del projecte Vincles. La cloenda del curs del projecte Vincles, que és un curs que s'ha engegat de forma transversal des de l'Ajuntament d'Amposta, vinculat a serveis socials, concretament a l'Espai de la Brúixola. És un servei d'intervenció socioeducativa que el que pretén al final és millorar el benestar dels xiquets i xiquetes, dels adolescents, a l'entorn familiar i dotar també d'eines a les famílies en problemàtiques que poden tenir en les diferents etapes de creixement dels xiquets i les xiquetes. Al final s'encaixa tot dins de lo que és lo PLIA, lo Pla Local d'Infància i Adolescència de l'Ajuntament d'Amposta, i que, com he dit, volem treballar i treballem i treballarem de forma transversal en diferents entitats i serveis de la ciutat d'Amposta. Núria Ferrer, regidora de Drets Socials i Ciutadania, remarcava que s'amplia l'oferta amb la creació de l'Escola de Famílies i l'activitat començarà a l'octubre i es durà a terme a l'Espai Dones, a la Biblioteca Sebastián Juan Arbó i al Casal de Gent Gran com a ubicacions principals. El projecte Vincles estava dirigit a infants de 0 a 5 anys i ara el que fem és que ampliem l'oferta, creem l'Escola de Famílies, que assumirà el nom de projecte Vincles i que donarà resposta a tota la infància, als adolescents i als adolescents i les adolescents, i a la joventut, així com a les seves famílies. A l'octubre començaran les activitats, hi hauran diferents activitats de diferent caire, xerrades, tallers, espais d'autocura, espais per a poder compartir, poder aprendre, i aquestes activitats se duran a terme a l'Espai Dones, a la Biblioteca Sebastià Juan Arbó i després també al Casal Cívic de Gent Gran i altres espais públics de la ciutat. La idea és continuar fent les activitats que fem ara. Per exemple, aquest any també havíem engegat, no, com a novetat, s'havia incorporat els tallers de ioga que es fan a l'Hospital Comarcal i també espais de criança, però bueno, és un projecte viu que va incorporant noves visions, no, i noves activitats que en l'Escola de Famílies veurem reflexades a partir de l'octubre d'aquest any. Taís Casanova, educadora social a l'Ajuntament d'Amposta, ha fet balanç d'aquesta segona edició i anunciava que el curs vinent s'ampliarà la franja d'edat fins als 18 anys. Pues la veritat és que nosaltres estem contentíssimes perquè el projecte Vincles ja està consolidat. Avui fem el tancament i hi ha més de 60 inscripcions. Ahir vam fer l'avaluació de com ha anat l'any i hi han passat més de 300 famílies en les 31 activitats que han fet. I ara, bueno, tanquem este cicle i l'any que ve ens reinventem ampliant aquest projecte per arribar a totes les edats. La idea és atendre a totes les famílies en infants fins a 18. És aprofitar el que s'ha sembrat i que ha funcionat perquè poguéssim realment atendre a totes les famílies en infants menors d'edat.